Article salat, segona part. Com pronunciem l'article salat? En principi es pronuncia SSS, però a les Illes Balears té un predomini quasi hegemònic, llevat de Pollença, on utilitzen l'article literari. Quan l'article és en plural es troba davant de vocal, afitgen una T entre la E i la S. Els meus germans, els altres, i una paraula que va per S també, totes ses amigues. Quan porten la preposició amb, no diuen amb estren, sinó que es transforma en so, amb so tren, que en realitat és lo tren, amb article salat, amb so pare, amb sa mare, amb sos germans, amb ses germanes. Les preposicions a, de, per i ca poden contraure as, des, pes, cas. A el tren hauria de ser a estren. O siga, estren. El que passa és que desenvolupen una N epentètica, en estren. Igual que alguns valencians, en comptes d'aell, diuen adell o anell. És la mateixa N epentètica. Pes camí, cas predins, dels meus pares, els meus germans. I finalment, com hem dit adés, els pollencins són els únics a no salar. Això és perquè en origen l'article era el, que es vocalitza en eu. I finalment passarà u. U cap, u caps. Però l'animal, us animals. També pot ser que es mantinga la pronunciació eu, eu cap. Au, cagau.